Dit això, ens hem de preguntar la pregunta número dos. És ètic, és civilitzat, muntar un espectacle basat en el sofriment dels animals? Doncs pues mirem, vostès, nosaltres pensem que no. Un bou és un mamífer, és un animal que està en l'escala superior de l'evolució, com els humans. Un bou és un animal que té un sistema nerviós, molt paregut al nostre, que pateix com nosaltres, que té capacitat de comunicació com nosaltres, i jo no, no, no crec que sigui molt fàcil eh? explicar des de cap punt de vista ètic o des de cap punt de vista civilitzat eh? un comportament que suposa un maltractament animal. Perquè podríem estar d'acord que en la idea de que fer avançar aquestes pràctiques que fem avançar aquestes pràctiques per un camí que alleugereixen, que disminuïsquen el sofriment animal. I jo crec que podem arribar a acords entre tots. I perdona, la moció alternativa perdona, que es presenta va precisament en aquesta direcció. Bueno, la tercera...